Els alcaldes de l'Alt Empordà han manifestat la seva preocupació per les restriccions i sancions previstes a partir del setembre del 2023 per l'accés del consum d'aigua. En una reunió extraordinària del Consell d'Alcaldies, els representants locals han demanat més marge de maniobra per la gestió de la situació. La majoria de municipis que som petitets a l'Empordà, les dificultats que tenen amb tot aquest procés sancionador i que d'alguna manera els alcaldes i alcaldesses el que han demanat és més marge de maniobra per poder gestionar aquests aspectes quan hi ha sobreconsums que a vegades són deguts a diferents motius. La reunió va comptar amb la presència de diverses autoritats de l'Agència Catalana de l'Aigua que va presentar les actuacions previstes en relació del cicle de l'aigua. La sequera s'ha accentuat a causa de la manca de pluges, especialment durant els últims 3 anys, i la impossibilitat de recàrrega adequada de les conques internes. Un dels principals temes que va preocupar els alcaldes i alcaldesses assistents va ser el règim sancionador previst. Com a resposta a aquesta preocupació, des de l'ACA van proposar la instal·lació de comptadors digitals per la monitorització i control del consum a nivell municipal. També els hem dit que a mig termini pensin en quin ha de ser el model de l'aigua d'abastament de l'Alt Empordà, perquè si la pluviometria, tal com ens marca el canvi climàtic, és molt minsa, d'alguna manera alguna aportació en alta, alguna connexió amb alguna xarxa supramunicipal hauríem de tenir. A més, es va parlar sobre les inversions i els plans de la gestió de l'aigua a mig i llarg termini, donada la falta de pluges i el canvi climàtic.